una casa enmig d'un palmerar i he vingut a passar-hi uns dies. La casa està encarada al llac Clarun i quan et lleves, el primer que veus entre les flors a la finestra és l'aigua pintada de llum. Com l'únic ull d'un cíclop que et mires enamorat. Després, el dia transcorre entre punyals de sol i carícies d'ombra de sota les palmeres o les parres. Jo vagarejo per les hortes i els vergers, passo el temps llegint, o bé al jardí de casa mig nu i descalç, trenant maraselves per adornar els meus futurs pecats, mentre espero entre les hores els arabescs del cant dels nuetzins. La tarda és un espectacle lent d'irisacions i de besllums fins que de nit, fart del sopar i de vi, observem el cel negre per reconèixer-hi les formes dels cossos de nimfes i de faunes que es convertiren en estrelles. Ahir, quan ja dormia, el meu amic em sacsejà fort al llit i em despertà. Corre, vine, que veuràs una cosa. I en perplexitat em vaig alçar i vaig seguir-lo escales amunt fins al terrat. Era encara negra nit i de sobte feia molt de vent. Em va fer seure al pedrís davant l'estesa de palmeres que amb el vent batien els seus braços en totes les direccions i es despentinaven amb desordre. Mira, va dir-me. El vent fa batre les beines de pol·len de les palmeres mascles i les palmeres femelles mouen així les fulles per recollir-lo i fecundar-se. Les palmeres estan fent l'amor. I vam quedar-nos la resta de la nit allà, batuts pel vent, en silenci, contemplant aquella